Hem complert l'objectiu, que era fer la final A. Després, a la final A, hem fet quarts, era una possibilitat molt real i res. Sabíem que el segon lloc d'Empúria Brava seria una mica enganyós i ara estem trobant el nostre nivell de veritat, que és, vull dir, tant de bo sigui seguir a finals A i el que arribi serà benvingut. Seguim incorporant gent jove, volem seguir creixent, aquesta és la primera regata d'Albert, no? Sí, correcte. Sí, Què tal, com has estat, Albert, a la teva primera regata? Bé, un pèl nerviós, sí que és veritat que veig que també com a objectiu és anar consolidant l'equip, cada vegada donar millors resultats, crec que és un equip molt competitiu i a partir d'aquí cada vegada millorar regata rere regata. A mi se m'ha fet molt dura, la veritat, perquè hem arribat aquí un fred i clar, la segona ronda, esperar fins a les 2 i amb un vent ara. Potser el temps psicològicament és el que ens ha fet com estar una miqueta més de bajón, però bueno, hem sortit, ho hem donat tot, ho hem donat tota la primera fase, després a la final també. La segona fase se'ns ha fet més pesada, però bé. Sí, i bueno, que amb l'equip, o sigui, és el que ens emportem al final, estar bé amb totes i passar-nos-ho bé, que és la finalitat. Tenim un nou entrenador, l'equip també és diferent i l'objectiu que tenim bàsicament és cohesionar l'equip per obtenir algun resultat, algun títol. De moment, si en tenim algun, ja ens donem per satisfetes. Ens tenim que acabar de cohesionar, fer bloc, per tant, tenim marge de millora. I una cosa bona és que és la primera regata, han vingut amb moltes ganes i això ens impulsa a afrontar tot el que ve i a entrenar fort per acabar aconseguint algun objectiu dels que ens hem marcat. En Llagut Mediterrani és el primer any que competim i la idea que tenim és primer que tot provar-nos el Campionat de Catalunya. De moment els resultats ens estan acompanyant i ja anem agafant confiança i la idea és poder arribar en bones condicions a fer un bon paper al Campionat d'Espanya. Hem acollit la segona regata de Batel ahir i avui la segona regata de Llagut Mediterrani. Les condicions apuntaven que serien dures avui, sobretot pel tema del vent. Han pogut anar aguantant. Han vingut més de 15 clubs de tota Catalunya, amb molt bona participació. Han fet tot el que han pogut per a donar el màxim de servei que han pogut, hem donat coses a la gent per a menjar, hem donat beure. A nivell organitzatiu estem bastant contents. A nosaltres, com a club, ens agrada molt acollir una regata. Als remers sempre els agrada molt perquè és remers a casa i és l'esforç mínim de no tindre que anar a desplaçar-se. Per a nosaltres, pels que organitzes, és una mica més dur perquè tens que preparar moltes coses, però la veritat, molt contents i tal com ha anat tot i res més, a per la pròxima.